L'associació Quera, en col·laboració amb l'Ajuntament de Mislata, ha organitzat, durant les vacances de Pasqua, la 6a edició del taller de cuina Kitchen for Kids, però aquesta vegada es tracta d'una edició renovada, més fresca i amb moltes més activitats. Els xiquets i xiquetes de Mislata, d'entre 8 i 14 anys, han tingut l'oportunitat de gaudir d'unes festes de Pasqua molt especials, on han millorat el seu anglès de manera lúdica, a més de gaudir de l'art de cuinar. El taller ha tingut una durada de 3 dies, amb una quota de 42 euros. Durant els dies 3 i 6 d'abril, els xiquets i xiquetes han estat a la Casa de la Dona fent ús de l'espai de la cuina. Sergi Morales, dinamitzador de l'associació Quera, conta en què ha consistit aquest taller. El taller Kitchen for Kids és la 6a edició que realitzem, perquè també hem fet campaments d'estiu de la mateixa temàtica, del taller de cuina en anglès, i el que solem fer és unes receptes participatives en les que els xiquets, prèviament al taller, opinen de quines receptes volen fer, també, per a que siga un poc més participatiu, inclusiu, que s'escolti la seva veu, i una vegada les receptes han sigut triades, són 4 dies d'escola de Pasqua, que faciliten molt a les famílies perquè segueixen treballant i els xiquets no tenen escola i les xiquetes. Aleshores s'han elaborat 2 receptes cada dia, una de primer plat, un plat principal i una de postre, i a la seva elecció, prèviament, ja com vos he comentat, per xarxes socials, i avui, que és l'últim dia de taller, el que estan fent és elaborar la seva pròpia recepta. Organitzats per equips, els xiquets començaran a poc aprenent l'ús d'aparells com el forn o els focs, fent receptes diferents. A més, han gaudit de jocs molt diferents, com el Double, amb la dificultat de jugar-ho en anglès. Tot això els ha permès ampliar el seu vocabulari en anglès i sobretot aconseguir l'objectiu principal, que és passar-ho bé treballant en equip i millorant les relacions socials. Per altra banda, al finalitzar el dia, els xiquets i xiquetes escriuen la seva opinió sobre el que més els ha agradat i el que menys d'eixe dia, ja que des de l'associació Quera, a més de fomentar els hàbits de cooperació, s'intenta que els xiquets i xiquetes que participen en el taller no solament siguin consumidors, sinó que també ajuden a millorar el taller cada vegada més, donant les seues opinions. Anna i Sofia són 2 xiquetes que han participat en el taller aquest any i ens han contat què han fet estos dies. Make 2 recipes. It's a last day and we make a sweet tower cake. We learn a lot of vocabulary and make 2 recipes, 1 sweet. Fer 2 receptes, com ha dit Sofia, una dolça i una salada. Quan ens anem a casa, cada dia ens portem un tros del que hem cuinat nosaltres i el mengem a casa. Cuinem i perquè practiquem un poc de tot, de parlar, de cuinar i de jugar també. Hem fet amics nous. Nosaltres no ens conocíem i ara sí. L'any que ve voleu repetir? Yes. Yes. La 6a edició de Kitchen for Kids conclou amb un concurs a lo Masterchef, on han tingut que elaborar la seva pròpia recepta amb tot allò que han après. Han intentat redactar la seva pròpia recepta mirant tots els ingredients que els havien tocat en una caixa màgica, estaven dividides per colors, blue, green, yellow, i han tret uns palets, han seleccionat una caixa a la que els ha tocat per l'atzar i estan elaborant la recepta. Aleshores, ara estem en la meitat, hem fet un descans, un break, però estan en crear la seva pròpia recepta, a veure qui s'endú el premi d'enguany, que després ells no ho saben, però tindran un barret per a cadascú de xefs i sempre un diploma commemoratiu. Quera té l'objectiu de fomentar les relacions amb els comerços del municipi i per això han comptat amb la col·laboració i participació de l'Acadèmia Estudio 10. I per altra banda, Carla i Àngel són 2 joves de Quera Jove que han ajudat junts als monitors de Quera a portar endavant les activitats del taller. Sí, nosotros lo que hacemos es dar como un apoyo a los monitores adultos y pues mola porque es como una experiencia que tenemos y que te acerca más a la cocina y al inglés, ¿sabes? Yo creo que se están pasando bien porque es una cosa que es divertida, conocen a más gente, se hacen todos muy amigos y hacen pues lo que les gusta y juegan. No sé. Així conclou l'altra edició de Kitchen for Kids, un taller molt demandat per les famílies que enguany ha tingut llista d'espera de fins a 20 persones. I és que és un taller que permet als xiquets i xiquetes passar uns dies de festa diferents als habituals, jugant i aprenent.